El vocalista dels Strokes, Julian Casablancas, arrenca un nou projecte amb una nova banda, tot i que ja té el seu nou treball discogràfic en solitari. Parlem de The Void i esteu veient l'única pista que tenim d'aquest treball. We Are Scientists sempre ha destacat per al seu afilat sentit de l'humor. El duo va impactar l'escena internacional amb el seu debut With Love and Squalor, del 2005, i aquest dijous presentaran el seu últim treball, Business Casual, a la Sala Music Hall de Barcelona. Els Tokyo Police Club acaben d'estrenar un nou videoclip per Hot Tonight, una de les cançons incloses al seu nou disc titulat Force Field. I don't keep my sneakers wide.